Bé, hola a tothom. Hi ha cançons i hi ha cançons, oi? D'aquelles que no només escoltes, sinó que et remouen per dins. Avui ens submergim en una d'aquestes, Mujeres, de la Julieta Venegas. Una cançó que s'ha convertit en tot un himne, i amb molta raó, veient com estan les coses. És que la cançó no s'hi posa per poc. Va directe al gra des del primer moment. Aquesta frase no és una pregunta, no és un potser, no. És una declaració de principis que marca el to de tot el que vindrà després. Una autèntica declaració d'intencions. A veure, que quedi clar, aquesta no és una cançoneta per posar de fons mentre fas altres coses. És una eina, gairebé un manifest que et fa parar i pensar. I és per això que lliga també amb el 8 de març, oi? Perquè el 8M no és un dia per felicitar, és un dia per reivindicar. I aquesta cançó es fa exactament això. Molt bé, doncs per entendre d'on surt tota aquesta potència, primer cal que ens fixem en qui l'ha creat i sobretot per què. Estem parlant de Julieta Venegas, una música mexicana que tothom coneix per les seves lletres, que sempre són intel·ligents i plenes d'emoció. Però amb Mujeres va anar un pas més enllà. No va fer només una cançó, va crear un himne en castellà pensat precisament per fer-nos reflexionar, perquè no es tracta només d'entretenir, sinó de dir alguna cosa important. I aquí arribem al moll de l'os, al cor de la cançó. La paraula clau és rebel·lió. Aquesta idea és com l'eix central, la columna vertebral de tot el missatge que ens vol fer arribar la Julieta Venegas. I és que aquesta frase és boníssima. Pensem-hi un moment. No només diu que les dones s'estan rebel·lant, no. Va més enllà. Mostra la conseqüència immediata d'això, que los hombres no saben què hacer. És un retrat perfecte d'aquest moment de canvi quan les regles del joc s'amouen i tot el que semblava sòlid comença a trontollar. Una observació, potentíssima. D'acord, però rebel·lió contra què? Exactament. No és una cosa abstracta, La cançó apunta directament a una cosa molt concreta, a trencar amb uns estereotips sobre les dones que portem arrossegant des de fa segles. La pregunta, doncs, és obligada. Contra quins ideals va aquesta rebel·lió? Què és el que la cançó diu que ja n'hi ha prou? I aquí ho tenim, blanc sobre negre. El contrast és brutal. S'ha acabat allò d'esperar el príncep blau, aquesta idea que ha tallat les ales a tantes generacions. I, sobretot, s'ha acabat allò de bonita i callada. Aquest mandat de ser una simple figura decorativa. Es fa miques. El present, com diu la cançó, és el de l'acció, el de la rebel·lió. Bé, i ara la cançó fa un gir. Entrem en la part més dura, però potser la més necessària de totes. Perquè ja no estem parlant només d'empoderament. Això és un crit, una denúncia directa, sense filtres, contra la violència de gènere. I la cançó ens ho llança a la cara. Aquesta és la realitat, la més crua. Aquí no hi ha figures retòriques ni poesia, només un fet tràgic, inacceptable. I la música en aquest punt es converteix en un recordatori d'una veritat que fa molt de mal, sí, però que no podem ignorar. I la resposta que dona la cançó a tot això és taxativa, innegociable. No és una opinió, és una línia vermella. Una norma bàsica, de respecte elemental, que mai de la vida s'hauria de traspassar. Però compte, perquè l'error més gran seria pensar que això és un problema d'aquí, que passa només a un país o a una zona concreta. La realitat, malauradament, va molt més enllà. Perquè no és un problema local, és un problema global. I per això aquesta cançó, tot i ser en castellà i feta per una artista mexicana, ressona a tot arreu, perquè la violència contra les dones, per desgràcia, és una pandèmia que no entén de fronteres. Així que, després de tot aquest recorregut per la rebel·lió, pel trencament d'estereotips, per la denúncia, ens queda una pregunta final sobre la taula, una pregunta important. La música només reflecteix el que passa a la societat com un mirall? O pot ser alguna cosa més? Pot ser l'espurna que encén un canvi? És una bona pregunta per quedar-nos pensant. Fins a la pròxima!